Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Benvinguts al Llindar, un programa en el que viatgem a un altre món. Un món estrany, sorprenent, un lloc més enllà de la realitat que coneixem. Un món impossible on es desintegra la realitat que veiem i accedim a una realitat diferent, on pot passar qualsevol cosa i on fins i tot ens podem arribar a sorprendre de nosaltres mateixos. Avui creu el Llindar amb nosaltres Laura Rossel. Benvinguda, Laura. Gràcies. Ja t'han tapat els ulls completament, oi? Sí, estic absolutament desorientada. Com els nostres oients ja saben, totes les persones que creuen al llindar no saben absolutament res del que els espera. De fet, tampoc saben res del lloc on són. Porten els ulls tapats amb un antifaç completament opac que no permet veure res. I és que només si estàs completament a les fosques pots veure el llindar. Sé que sona estrany, però no et preocupis que jo et guiaré en el procés. Ja no veus res? No, absolutament res. Perfecte. Doncs, si mires fixament en la foscor i t'hi concentres, veuràs que a poc apareix una línia de llum tènua que va de dalt a baix. Sembla una porta entreoberta, tot i que no ho és exactament. Avança cap a ella sense por, recorda que la meva veu et guiarà tota l'estona i prepara't. Creuem el llindar. Estàs asseguda al darrere d'un cotxe amb la tapisseria negra i suau. Potser massa suau i tot. Un plàstic transparent et separa dels seients del davant. Veus el taxímetre. Tot just ha començat a comptar. El taxista sembla concentrat en la ràdio on estan fent una tertúlia. Vaja. No és el teu programa, esclar. Perquè si no, seria impossible que l'estiguessis escoltant. Seria difícil. Potser és d'alguna de les emissores de la competència. No ho acabes d'identificar. Les veus i els manierismes retòrics dels tertulians, però, et són molt reconeixibles. Tant que no cal ni tan sols sentir què diuen per saber que no s'estan posant d'acord. Que ni ho intenten, de fet. Que el que estan fent és buscar la crispació. L'embat de posicions intencionadament enfrontades que generen indignació en l'oient. És addictiva, la indignació, per als oients? Ostres, em temo que hi ha un punt que sí, que fa que sigui addictiva la indignació. Però més que indignació li diria la discussió, el debat, no? L'intercanvi d'opinions. Crec que hi ha un punt que sí. Quan la conversa és massa plana, quan no passa res, tenim tendència a desconnectar-nos, deixem d'escoltar. Ens quedem només sentint de fons la tertúlia i deixem d'escoltar. Però aquests mateixos tertulians, un cop acaba el programa, xerren i fan broma sense problema quan fa un moment semblava que eren a punt de matar-se. Fins i tot n'hi ha que comparteixen un taxi com aquest per anar al proper estudi, al proper plató, per repetir la picabaralla. És que comparteixen moltes coses els tertulians. I quan hi ha de gesticulació i de teatre en les opinions dels tertulians? Jo crec que en part són petits actors, tot i que hi hagi algun que s'ofengui quan ho senti, però jo crec que hi ha un punt d'escenificació. I al final hi ha la vida, que és que la gent, encara que opinem coses diametralment oposades, encara que defensem posicions enfrontades, també podem compartir un cafè, un taxi, una conversa sobre qualsevol altre aspecte de la vida, i crec que això ens fa persones a tots, no? Llavors, els tertulians també són persones i com a tals, doncs, de fet, hi ha casos molt sorprenents de relacions fora dels estudis o de ràdio, dels platós de televisió, de tertulians que s'avenen molt millor del que la gent es pensa, i això crec que és positiu. En tot cas, el teu taxista ja n'ha tingut prou de tertúlia. Sembla visiblement irat i prem els botons de la ràdio del cotxe. Ha canviat d'emissora. A Catalunya Música. Molt bé. La composició de Schumann arriba com un bàlsam que fa que tot el que contemples a través de la finestra, els vianants, els altres cotxes, els edificis, passin davant dels teus ulls lliscant, a càmera lenta.
El ritme frenètic de la ciutat s'alenteix per un moment i trobes la calma. T'anirà bé, perquè et dirigeixes a fer una entrevista a una persona molt important. Qui t'agradaria que fos? Si poguessis triar qualsevol entrevista i que es fes realitat, a qui voldries que et portés al llindar per fer-li una entrevista en un hotel? Ah, una entrevista en un hotel, clar, és un... Uau, és una pregunta molt difícil, perquè persones a qui m'agradaria entrevistar n'hi hauria moltíssimes. Polítics segur que no. O almenys polítics en actiu segur que no. Algun polític que estigués retirat potser podria arribar a ser interessant. Però hi ha moltíssimes persones del món de la cultura, sobretot, que han fet grans coses, que són grans personatges per descobrir, per mi, o sobretot per escoltar. Ara no sé si et sabria dir algun nom en concret. Encara que n'hi hagi uns quants, digues un d'ells. Anem a veure... qui m'agradaria entrevistar? És que em venen polítics al cap perquè tot el dia estic treballant amb polítics i no vull entrevistar més polítics. Va, anem a entrevistar en Jaume Plensa. Ja ho he fet, però m'agradaria tornar-ho a fer. Bé, veurem si el llindar escolta el teu desig. De moment, una frenada del taxi et torna a la realitat. Ja sou al destí. Davant teu s'alça un gratacel tot de vidre, que es va fent més i més estret a mesura que puja com un obelisc. Des de fora veus el vestíbul. És una sala gairebé buida, amb sofàs semicirculars. Avances. Mires al teu voltant sense saber ben bé on anar, però no et cal esperar gaire. El recepcionista és un noi extremadament atractiu. Et veu i et ve a rebre tot amable. Senyora Rossell, el senyor Plensa l'espera a la planta 23. Moltes gràcies. Ja pot passar. Gràcies. Sembla que sí, que els teus desitjos es fan realitat. Carai, quina sort. El recepcionista et posa un braç a l'espatlla en un contacte inesperadament íntim però agradable i t'acompanya cap a l'ascensor mentre et mira amb un somriure seductor. Et pregunta si t'acompanyarà en el viatge a l'ascensor. En realitat no. Et deixa davant la porta de l'ascensor i se'n torna al seu lloc. Et fixes que, tot i les dimensions de l'edifici, la porta de l'ascensor és força petita. Al teu costat, un home també s'espera. El mires de reull. Va amb americana i corbata i porta una maleta. La corbata se li aguanta damunt una panxa generosa. Et sona d'alguna cosa, però no sabries dir de què. Et mira ell, també. Bon dia. Bon dia. Malgrat la salutació protocolària, s'ha creat certa incomoditat entre tots dos. L'home s'escura la gola diverses vegades i mira el rellotge intentant fugir de la situació que s'ha creat. El viatge a l'ascensor serà llarg. Arriba l'ascensor i hi pugeu. Just abans que es tanquin les portes, una dona s'apropa corrents. Espereu, sisplau. Gràcies. La dona entra. És una dona jove, alta i prima, que porta els cabells rapats al costat i per tal deixats ben llargs i cap enrere, tenyits de color blau. Es mira l'home amb un punt de menyspreu i a tu amb un somriure que no t'acabes de creure. Vaja. Premeu tots el botó de l'ascensor de la planta al que us dirigiu. Curiosament, tots aneu a la planta 23. Com pot ser tan petit aquest ascensor? Tens l'home i la dona molt a prop. Sents com respiren. Mires a terra, mires el rellotge, calcules quan falta per arribar a dalt. Com a 23 plantes, m'imagino que alguns segons més, segur. Perdona, ets la Laura Rossell, oi? Sí, sóc jo. Hola. Hola, què tal? Oh, ja m'ho ha semblat. M'agrada molt el teu programa, sobretot quan hi surt en Xavier Salé i Martí. No em perdo cap dels seus anàlisis. Sempre és interessant. Moltes gràcies. En canvi, la noia aquella que tens, no sé com es diu, la que sempre està en temes de dones, aquella és insuportable. La que sempre està en temes de dones, ara no sé a qui es refereix. No recordo el nom jo ara. Doncs jo trobo precisament que el tema del feminisme encara s'hauria de tractar més, i és que de fet em sembla que hi parleu poc del feminisme, i quan en parlen és de manera massa tova. Què vols que et digui? El feminisme actual necessita veus més fortes, més decidides, més radicals. No. Laura. El que necessita el programa és gent amb el cap a lloc, que tingui idees per fer avançar el país, per ajudar la petita i la mitjana empresa, que són el motor de Catalunya, i l'administració actual. Els té
abandonats. No ho creus, Laura? Ja, bé, al final és un programa de moltes hores, els 5 dies de la setmana, d'haver-hi temps per tot, i crec que tenim temps per tot, eh? Una mica per satisfer aquests interessos de la gent amb una ideologia concreta i amb una altra, i preocupacions, i també per entretenir, per una mica d'humor, una mica d'informació. Jo crec que hi ha temps per tot, no? Sí, però som una mica tous, eh? Ja és tenir mala sort haver de compartir ascensor amb dos oients amb unes opinions tan vehements, per dir-ho d'alguna manera. Està bé, no passa res. Per sort, l'ascensor puja de pressa i ja sou a la planta 16. Carai, encara. No m'ho puc creure. L'ascensor s'ha aturat. L'home i la dona deixen de parlar de cop. A tots tres us falta aire. La sensació de claustrofòbia s'ha instal·lat ràpidament en l'ambient. Què pots fer? Prema el botó d'alarma. És el primer que s'ha de fer quan s'atura un ascensor, no? Pitges el botó amb la campaneta dibuixada, sí, que s'il·lumina. Sí. Però esperes i no sembla que passi res. No sona? No se sent cap alarma. No està sonant. No es mou. No se sent ningú. Ni tan sols els teus companys d'ascensor, que no semblen gaire ansiosos per sortir d'allà. Potser pots intentar alguna altra cosa? Doncs vaig a trucar per telèfon. No sé, a veure si... Això, fes alguna cosa, dona. Sí. Obres el bolso per treure'n el mòbil, sí, però no el trobes. Doncs no sé on me l'he deixat. Remenes totes les butxaques. És impossible que no em porti. No me'l deixo mai. El fons és ple de coses. No t'ho pots creure, només et faltava això ara. No me'l deixo mai, és que forma part de mi. Trobes el mòbil. Com pot ser? El deus haver perdut. Impossible. De fet, feia estona que no el miraves. Sí, això és veritat. Potser te l'has deixat al taxi. Calla, amb aquella música, la calma... En tot cas, ara no et pots entretenir amb això. T'intentes dirigir a l'home i la dona? No semblen interessats en veure com és que l'ascensor s'ha aturat? Què fem? No sé, teniu mòbil vosaltres, truquem a algú? Sí, intenta-ho tu, dona, que tens no més idees. Que no tinc telèfon jo, no sé. Doncs intentem fer? Obrir la porta. Això. No sé, però ajudeu-me. Ho intentes? Fas tanta força com pots, però no te'n surts. No hi ha manera. Et comences a posar nerviosa. L'ambient aquí dins s'està fent claustrofòbic. Et tornes a girar cap a ells i, finalment, un dels dos et parla. Laura, que no has escoltat el que et dèiem? Has de fer canvis al programa. És que ja veus que no hi estan representades. Com la meva, per exemple. Ara t'adones que saps qui és aquesta dona. Ja. Com podia ser que no hi haguessis caigut? Segurament tenies el cap massa ficat en l'entrevista, però tal i com t'ha parlat ara, l'has identificat clarament. És un activista d'una associació feminista, directa i cerebral. Recordes que un dia a la televisió va proposar que, com a reparació històrica per totes les opressions del passat, els homes estiguessin vetats als llocs de poder durant un segle. Ho va dir amb calma i va contemplar serenament amb un somriure com el conductor del programa es posava nerviós. O com la meva, per exemple. La meva veu tampoc hi està representada. Ell també et sona. Ja. No saps ben bé de què? D'algun programa de debat d'una tele local, potser? D'un dia que es parlava sobre els MENA i argumentava que se'ls havia d'expulsar del país dient que eren tots uns lladres. Precisament ell, Però això és molt estrany. Com és que coincideixes amb aquestes dues persones en un ascensor i a sobre et quedes atrapada amb ells? Jo és que no sóc gens malpensada, llavors continuo pensant que és fruit de la casualitat. No, Laura, no. Ah, no? No. És una trampa. Una trampa? O sigui, m'esteu dient que us heu posat d'acord, dues persones tan oposades com vosaltres? Mira, hi ha moltes coses que ens separen a nosaltres dos, però estem d'acord en una cosa. I és que no tries bé els teus tertulians. Necessites una renovació, Laura. Per això hem decidit atrapar-te aquí, per fer-t'ho entendre. Mira, jo vaig enganyar la productora del teu programa fent-li creure que havia aconseguit l'entrevista amb el Jaume Plensa. I jo vaig fer servir els meus contactes en aquest hotel perquè bloquegessin l'ascensor en el moment adequat. Ah, el mòbil te l'ha pres el recepcionista, que és una mica... Sí, quan t'ha tocat, saps que s'ha apropat una miqueta? Sí, no m'agrada gens que em toqués l'esquena. Ja, ho sento. Ja te'l tornarem després, eh? Quan t'hagis compromès a fitxar almenys a un de nosaltres dos per la teva tertúlia. A un de vosaltres dos per la tertúlia? Sí. I creieu que aquesta és la millor manera de convèncer-me perquè us fitxi? Mira, Laura, de veritat. Si no ens barallarem. En això estem d'acord. Ah, home,
Però això és una grandíssima notícia. Sou capaços de posar-vos d'acord amb això? Oi, tant. Només has de triar qui fitxes pel teu programa. Ah, ha de ser un dels dos. A un dels dos. Però, Laura, pensa, a veure, pensa, jo sóc la veu de les dones. I això és el més important. Sí. Perquè aquest home aquí, aquest senyor, aquest senyor que no ens deixa, que no hi cabem a l'ascensor perquè té una panxa que no hi cabem... Ets prou intel·ligent per saber qui has de triar. Està molt clar que triarà la veu de les dones, com jo. Mira, perdona, però ara m'estàs molestant una mica. No te m'acostis, que em fas una mica d'angúnia. No, sí, ens molestarem els tres aquí dins tancats. Doncs, Laura, has de prendre una decisió. La decisió és que torneu a activar aquest ascensor, ens trobem fora, prenent un cafè, i ho parlem i ho discutim. Sí, fins que no triïs l'ascensor no es posa en marxa. No triaré per cap dels dos. Has de triar un dels dos. Em sap molt greu. Doncs, Laura, no ens mourem, doncs ens quedarem aquí. Segur que teniu família, feina, coses a fer, igual que jo, però ara mateix, ara m'ho passaré bé jo. Aquí. Laura, t'ho prego una coseta. Deixa'm un moment comentar-li una coseta. Laura, per favor, és que si no decideixes no podrem sortir d'aquí ni tu ni nosaltres. Doncs no sortirem. A qui triaries ara, de veritat? A qui triaries, amb ell o a mi? És que no triaré cap dels dos. I menys sota coacció, com estem fent ara mateix. Doncs haurà de sortir un guanyador com sigui. Em sap molt greu. No són maneres. Bé, Laura, doncs, ja que no has acabat de decidir... És que, clar, l'has posat tan nerviosa que no pot ser això. No. Doncs ens sortirem d'aquí. Reconegueu-me que no és una situació normal. És la situació en què t'has trobat. Estem d'acord, però el que està molt clar és que això me'n se l'hem de treure d'aquí sobre, perquè és que... No pot ser. A mi m'està molt estranyant. No pots triar. Tu no pots triar i has de triar. No, però... Has de triar, si no sortirem. Et dic una cosa, Laura, de veritat. Ja veuràs com amb mi et farà pujar l'audiència. Els meus arguments. Em menjaré la resta de tortulians com si res. Mira, saps què? Vaig a trucar perquè tornin a posar en marxa l'ascensor, perquè no pot ser. Ai, gràcies. David, ja està. Quan vulguis pots tornar a posar en marxa l'ascensor, tot i que no has triat. Gràcies. Tots tres us quedeu esperant que l'ascensor es torni a posar en marxa, però no es posa en marxa, de fet. Comença a fallar la llum. Carai, un altre cop. No s'acaba mai aquest viatge. Ja ho veureu. D'aquí 4 dies seré una de les opinadores més conegudes del país. Què s'està passant a la veu? Els gestos de tots dos es contorsionen. La ira pren el control de la seva expressió. Escupen les paraules. Tanquen els punys, les mandíbules tremolen. Ai. No poden contenir la ràbia. Però no només això. A l'home la cara se li torna lila. I de cop i volta experimenta una transformació terrorífica. Els ulls se li enfonsen i després sobresurten com dues boles gelatinoses. Exaltat, aixeca les mans, corba els dits com si fossin urpes de falcó, li creixen les ungles fins a unir-se i formar dos llargs tentacles gruixuts. Però què és això? Tot ell s'infla per la panxa, pel cap, la roba s'estripa i es revela un ésser esfèric de color violaci que no para de donar cops amb totes les extremitats. No, escolta'm, prou! Mentrestant, la dona s'ha anat aspirant i aprimant. Ara també. Té la cara triangular, com una mantis, i una llarga llengua bífida que vibra entre uns ullals esmolats. Per sota, el cos se li ha recobert de filferros espinosos. Té els braços punxeguts que giravoltaven i fan un brunzit agut que es fica dins el cap. Els braços punxeguts intenten punxar el cos violaci de l'home i amb cada intent l'exciten més. Ell respon intentant escanyar-la amb els tentacles. Oh, quin horror, per favor, vull sortir d'aquí. Les dues criatures monstruoses gairebé no s'han deixat espai a l'ascensor i quedes en un racó mentre es baralla. Home, clar. Va, prou, home. No. Bueno, sigueu el que sigueu, prou de discutir-vos ja. Podem sortir d'aquí, podeu activar l'ascensor. La llum de l'ascensor s'apaga. Altre cop, torna-hi. S'encén de forma intermitent. En cert moment, tot queda a les fosques. Vaja, fantàstic. Com ara. Ah, quin horror. Quan les llums tornen... Se l'ha menjat? Veus un tros de carn que palpita moribund a terra. I les parets de l'ascensor plenes de grumolls de matèria orgànica, impossibles d'identificar, que llisquen avall a poc a poc. El tertulià està visiblement eufòric, rabiós, a causa de l'entrega, la violència i els instints més primaris. I aleshores... les portes de l'ascensor s'obren. Home, per fi! Puc sortir, me'n vaig. El que veus és un lloc completament fosc. No saps si hi ha parets, si hi ha abismes,
si et pot xuclar una bassa o si la foscor t'absorbirà i et farà desaparèixer per sempre. Mira com ara. Enmig de la negror absoluta només es veu a terra una línia fina de color blanc que es perd en la llunyania. Has de triar entre el monstre i un món desconegut. Entre el monstre i un món desconegut. El món desconegut? Surs corrent de l'ascensor i segueixes la línia. L'única guia que tens per no enfonsar-te directament en la fosca. Corres i corres i et reconforta veure que pots fugir. Gràcies. Que no hi ha cap mur ni cap parany que t'aturi, però comences a pensar que això no s'acabarà mai. Que només hi ha foscor i més foscor. És impossible. Que en endavant la vida no serà res més que això. Però no tens temps de desesperar-te, perquè sents els esbufecs del monstre darrere teu. Topes amb una mena de paret que no pots veure, però és evident que no pots avançar. El monstre t'acorrala. La seva panxa gegantina és el que arriba primer i t'encasta contra la paret fosca. Surt d'aquí! Quedes atrapada dins dels plecs de la panxa que et cobreix gairebé del tot. Notes la seva suor calenta i el tacte repugnant de la seva pell per tot arreu. Dalt de tot de la seva panxa emergeix el cap que et mira des de dalt. El coll s'estira cap a tu i molt lentament, com si t'ho volgués ensenyar amb tot detall, es fa sortir de dins de la boca una altra boca amb més dents. Una mena de cercle fet d'ullals i al mig s'hi belluga una llengua rasposa. Fàstic. La tens a un pam de la cara. Comença a obrir aquesta boca de forma desproporcionada fins a tenir les dimensions del teu cap. Pots veure perfectament les profunditats de la seva gola i intueixes el contingut de l'estómac, del qual ben aviat en formaràs part. El cercle d'ullals es tanca sobre el teu cap i ja els notes, prementa el crani. Quan el monstre... esclata. Ai, gràcies. Les entranyes de la criatura salten pels aires i cau al damunt una pluja de líquid viscós i fragments dels seus òrgans que queden escampats en la foscor. Sembla que tot ha acabat. Però encara ets a les fosques, envoltada d'una pudor putrefacta i del gust de la pell del monstre als llavis. Fàstic. Sí, sembla que tot ha acabat. De la foscor s'obre una porta. Apareix la productora del programa. Home, em... Laura, eres aquí. No sé què ha passat, que l'ascensor ha quedat fora de servei. Com que no saps què ha passat? No ho sé, és que fa molta estona que et busco pujant i baixant per les escales d'emergència, però no hi havia manera de trobar-te. Sort que t'he trobat. Tu vas parlar amb aquell... no me'n recordo ni com es diu ja, aquell que va criticar els Mena... I amb aquella del cabell blau... No, jo no he parlat amb ningú, si és que fa estona no. només pujo i baixo escales. No. T'adones que ara els llums són encesos? Mires al teu voltant i veus un passadís emmoquetat, les portes de les habitacions numerades, tot net i impecable, com si acabés de passar el servei de neteja de l'hotel. Papalleges, buscant algun rastre d'alguna cosa estranya, i no en trobes cap. I a més és que no sé què ha passat amb en Plensa, perquè no era la planta 23. De fet, ni ell ni ningú del seu equip. He revisat diverses vegades a veure si ens havíem equivocat de dia o d'hotel, però no ens hem equivocat. Jo em sembla que t'ha deixat... La productora embudeix de cop. Això és... Què et passa? T'adones que s'ha quedat fixament, mirant als teus peus, que hi ha un senyor mort. La seva mirada va del cadàver del tertulià a les teves mans, que són plenes de sang. Aleshores et mira i pots veure als seus ulls el que està pensant. No, que mires, que estàs pensant. Espantada, la productora marxa corrent en direcció a les escales d'emergència per on ha entrat. Ei, Laura, o sigui, no, que és... No, espera. Segueixes escales avall per donar-li una explicació. No marxis, no estic entenent res. És que no ho entenc, Laura, què has fet? No he fet res, jo. Però si està tancada l'ascensor i ha vingut un monstre horrorós, se'm volia menjar i l'heus escoltat. Quan arribes al vestíbul de l'hotel, tot sembla perfectament. El noi de recepció ja no hi és. Ah, clar. Trobes la productora parlant amb un agent de policia el que ja ha trobat. T'assenyala. Que no he fet res, jo. Escolta'm, Carla, com et diguis, podem parlar un moment? Els explicaràs el que ha passat? Home, clar. Però no et creurà ningú. El policia t'emmanilla sense pensar-s'ho dues vegades i crida un company. Junts et treuen de l'hotel creuant el vestíbul mentre tothom mira. Quan sou a punt de sortir, et fixes en la porta de l'ascensor. S'obre. Del seu interior surt l'aspirant a tertuliana. Tu la roba esquinçada i té esgarrinxades per tot arreu, però és viva.
mira en la teva direcció i els vostres ulls coincideixen breument. Tot seguit corre coixejant cap a la porta de la sortida d'incendis. No arribes a veure si entra perquè ja sou fora. Et porten cap al cotxe patrulla. Un dels agents et posa la mà al cap per forçar-te a entrar-hi. Mentre et porten cap a comissaria, veus desaparèixer l'hotel, que queda enrere, petit i llunyà, com si tot plegat hagués estat un malson que ha acabat. Però encara no ha acabat, no. Mesos més tard, ets a la presó, condemnada per homicidi. El teu advocat et va dir que, donades les circumstàncies, era impossible que poguessis demostrar la teva innocència. Tu tens la sensació que el primer que no creia en la teva innocència era ell. A la presó intentes passar el temps com pots, de vegades escoltant la ràdio. Fins i tot escoltes sovint el teu programa, on hi ha hagut molts canvis des que ets a la presó. Doncs està sent una tertúlia molt interessant, la d'avui, sobretot molt intensa. Intentarem calmar-nos, hauríem d'anar passant. Albert, interessant no gaire, Albert. Estem amb les mateixes de sempre. Aquí jo sóc l'única que defensa de veritat les dones. Ja ho ha dit, això. Moltes omplen la boca amb les paraules feminisme, però sóc l'única que fa propostes reals, que interessen a les dones reals i que impliquen un canvi real. Ja queda clar, jo crec que has exposat, a més, amb molta vehemència, tallant a tothom, els companys però de tertúlia. Però crec que si queda clar. Ara ets tu qui m'ha tallat a mi. És que hem d'anar passant, hem d'anar acabant. Mira, Albert, torno a dir que el que necessitem és un feminisme radical que faci pagar els homes per totes les dècades de privilegis de les que han gaudit fins ara. Arriba l'hora de reparacions. Ha quedat clar? Sí, però de la mateixa manera que ha passat amb els racismes als països com els Estats Units, aquí hem de començar a reparar el mal que ha fet el patriarcat durant tot aquest temps. Ara sí, sonen els senyals horaris. Ara sí, no tenim més temps. Hem d'anar passant, ho deixem aquí. Mira, Albert, és una vergonya que presenti aquest programa un home com tu. Ho sento. I un home com jo? Què vol dir? Ho saps prou bé, Albert, ho saps prou bé. I els nostres oients també ho saben. Ara, parlem fora d'antena. Sí, ha aconseguit finalment ser tertuliana com ella volia i li està fent la vida impossible a l'Albert Segura. A la ràdio ja ha començat el butlletí dels informatius, però et puc ensenyar què està passant fora dels micròfons. L'Albert s'ha aixecat a la cadira visiblement alterat i la resta de tertulians ha marxat de seguida, atropelladament, veient-se venir una situació incòmoda. La nova tertuliana s'apropa a l'Albert enfurismada i la acorrala. Què vol dir un home com jo? Ja n'estic farta, Albert, eh? No condueixes aquest programa com a mi m'agrada, ho sento. I com t'agradaria? És que no em deixes mai prou temps per parlar, sempre parlen els altres. És que són uns capbuits. Però si no pares d'interrompre'ls? Mira, una cosa, el proper dia em deixaràs parlar tanta estona com a mi em doni la gana. Jo li faré un senyal al tècnic i ja li diré jo quan he acabat. No, però el programa el dirigeixo jo quan el presento. Mira, Albert, les xarxes socials, fixa-t'hi, tothom comenta el que acabo de dir ara, mira. Porto audiència i genero interès pel programa. M'has de deixar més espai, Albert. Però el que llegeix a Twitter o a les xarxes socials és una petita part de la realitat. Pensa que és una barra de bar. Sí, segurament. Però mira, dic una cosa. El que has de fer és acomiadar el tertulià aquest masclista que tens, que sempre ve aquí amb estadístiques inútils. No m'interessa ningú d'aquesta gent. Però sí, hi ha una cosa... Però està bé la pluralitat, escoltar una mica tots els arguments, totes les sensibilitats... Però si tota aquesta gent que tens no s'aguanta ni els pets, has d'agafar gent jove. No ho sé... Albert. Ja ho fem de renovar, que s'escoltin veus noves. De fet, per això s'ha donat l'oportunitat de participar de les nostres tertúlies, no? Albert, si vols triomfar has d'agafar més gent amb ganxo, com jo. Amb ganxo? Sí. Estàs fent el joc al masclisme, Albert. I això et sortirà car. Que és una amenaça. Mira, jo només haig de fer una trucada, Albert, eh? Només em cal fer una trucada i enfonsar-te la carrera. Pensa que de trucades i d'amenaces en rebem cada setmana moltes. De dreta, d'esquerra, d'amunt i avall. I si tu et quedes tan ample? No quedo tan ample, no. Em preocupa molt que em diguis això, que m'amenacis. I a més que em diguis en antena que un home com jo, els oients ja ho saben, un home com jo... Mira, què vol dir un home com jo? Et veig molt nerviós. Suposo que no vols acabar tranquil. Com la Laura, oi? Ara sí que m'amenaces de debò. Això queda aquí. Després d'això, vas decidir no tornar a escoltar la ràdio. Massa indignant, massa trist. I va passar el temps. Un any i mig més tard, la rutina de la presó se t'ha instal·lat a dins. Poques coses la trenquen, però avui tens una visita. Quan la veus, no t'ho pots creure. La dona ha tingut l'atreviment de venir-te a veure. Té un aspecte molt diferent de l'últim cop. Ara ja no és tertuliana. És consellera d'Igualtat i el seu partit governa Catalunya. Porta un abric molt elegant i un bolso de disseny, així com joies que marquen el seu nou estatus.
S'asseu davant teu i et mira detingudament abans de començar a parlar. Quina mala cara que fas, Laura. Carai. La presó no et prova gens. Encara que no t'ho creguis, penso molt en tu, Laura. Ah, sí? La història podria haver estat tan diferent. L'únic que havies de fer era triar-me a mi. Era una qüestió de sororitat femenina elemental. No entenc com pot ser que no triessis a l'altra dona, a l'aliada, a l'amiga. Les dones ens hem d'ajudar les unes a les altres. Qui ens ajudarà, si no? És que, mira, és que no... Ni sororitat ni històries. Re. És que no sé què fas aquí. En aquell moment vaig veure molt clar que tu vas de feminista. Però en realitat... Deixa una pausa i veus clar que aquesta no és una visita amable. I ja veus com canvien les coses. Ara sóc consellera i tinc la posició de poder que sempre he merescut. Quina casualitat. I tu aquí, tancada. Sí. Empresonada per un crim que jo sé perfectament que no vas cometre. Potser en algun moment vas pensar que jo t'ajudaria dient la veritat del que va passar. Ho podria haver fet, era ben fàcil. N'hi hauria hagut prou amb dir que jo era allà amb tu i que tu no havies fet res. Però això hauria estat ajudar-te. Una dona ajudant una dona hauria estat. Mira, és que em sembla que ja n'he tingut prou, eh? Però tu no m'havies ajudat abans, Laura. Guàrdia! I per què t'hauria d'haver ajudat jo, tu? Guàrdia! Així que vaig fer el contrari. Vull sortir, si us plau. Ja en tinc prou. Vaig assegurar-me a través dels meus contactes que et condemnessin. Guàrdia! I faré tot el possible perquè passis aquí dins el màxim de temps possible. Guàrdia, que em pot treure d'aquí, si us plau. Ara que sóc consellera no m'ha costat gens tibar fils i aconseguir que la reducció de sentència per bona conducta que esperaves que et comuniquessin... Quina poca vergonya. Aquesta setmana no tiri endavant. És que no vull sentir res més. No vull sentir res més d'això. Pots marxar, si us plau? Et passaràs aquí tot el temps que jo vulgui, Laura. Ja ho veurem, això. Perquè no hi ha res que em faci més ràbia que una traïdora. Oh, mira qui parla. Així aprendràs que les dones hem de ser amigues. I que o estàs amb mi o estàs en contra meu. O estàs amb el feminisme o ets masclista. No hi haurà ningú ara que em tregui d'aquí. Hola, que em traieu d'aquí, si us plau. No et pots creure com està capgirant el relat. Realment és un autèntic monstre. Una mala persona, manipuladora i carregada d'odi. El verí se li escapa per la llengua i regalima amb cada paraula que pronuncia. Un producte del patriarcat com tu no pot tenir influència en l'opinió pública i encara menys fer servir l'altaveu dels mitjans públics. Espera que diguis alguna cosa, que reaccionis, perquè ha vingut a fer encara més mal. Ho pots notar malgrat que intenti dissimular i mantenir la seva posició de poder. S'aixeca de la cadira disposada igualment a donar-te el cop de gràcia i guanyar l'embat. Adéu, Laura. Gaudeix del destí que has triat. Molt bé, doncs adéu. Quan es gira i se'n va cap a la sortida, la veus d'esquena marxant. Però no veus una dona. Veus el monstre, amb una cua que apareix per sota de l'abric i que es balanceja d'un costat a l'altre, i les potes allargades i punxegudes que caminen amb parsimònia cap a la sortida. Disposada a fer mal i a escampar el seu verí, a qui sigui i com sigui. Afortunadament per tu, no la tornaràs a veure mai més. Fins aquí el viatge per les realitats desconegudes i sempre inhòspites del llindar. La setmana que ve tornarem a entrar en aquesta espiral de bogeria amb un nou convidat prou temerari com per participar en aquesta experiència. Us deixem amb una entrevista on el director del programa, Toni de la Torre, conversa amb la convidada d'aquesta setmana que ens explica com ha viscut la seva història. Ens retrobem a l'altre costat del llindar. Quan vulguis, ja et pots treure la màscara. Què, com ha anat això? Bé... No m'agraden les pel·lícules de por ni de ciència-ficció. Ho sé, i ho sabia. Ho sabia. Ara ho entenc tot. Vale. Ho sabia perfectament. Quan t'ho has passat pitjor? Quin ha estat el moment que t'ho has passat pitjor? Quan la boca se'n volia menjar. Quan la boca estava allà sí. Prement, eh? Sí, allà era una mica incòmode. Era una mica incòmode. Sí. Aquest tertulià era una mica sí. Agressiu. I el moment de la sang. La sang. Sí. Realment el sang i fetge atrau gent a la tertúlia? Jo
Jo crec que el sang i fetge no, són coses diferents. Uh-huh. Una cosa és que hi hagi discussió, que hi hagi tensió, i l'altra cosa és el sang i fetge. De fet, intento de fugir molt del sang i fetge a les tertúlies, no em vull. Com es fa per garantir la pluralitat en una tertúlia sense deixar entrar monstres? Sempre hi ha monstres. Però hem d'intentar que no facin sang i fetge. A tot arreu s'han de tenir controlats. O deixar-los que surtin a moments puntuals. Com ho fas per controlar els monstres? Intentant donar-los una mica el que volen, que és visibilitat. I espai, sí. Combinats amb altres monstres a vegades, uh-huh. O combinats amb personatges que no siguin monstres, que siguin personatges més reals. Sí. És perillós donar-los aquesta visibilitat? És perillós si no ho controles. No? És com la velocitat. És perillosa per si sola? No. És perillosa si se't descontrola. Doncs els monstres igual. Si els tens controlats en el sentit de contrarrestar-los amb les armes que tinguis, ja siguin arguments, ja siguin altres veus, doncs els pots tenir controlats i desmuntar-los. Sí, i desmuntar-los és sí. La clau. És l'objectiu, desmuntar-los. Sí. D'acord. Algun cop t'has trobat amb que havies de donar espai o visibilitat a un personatge que tu creies que no havia de tenir aquesta visibilitat? I per tant. Exemple, en programes que no dirigies tu, que eres presentadora. I tant. Sí, més d'una vegada. I aquí, en el programa que dirigeixo jo, sí. Sí que m'he trobat. Però clar, aquí es barregen moltes coses, no? D'una banda, la funció d'un mitjà públic, de donar veu a totes les sensibilitats i també l'obligació d'aquest mitjà públic o de qualsevol periodista de contrastar, de defensar drets i llibertats i, per tant, desmuntar tots aquells discursos que van contra els drets i les llibertats amb dades. Però hi ha hagut algun moment en què hagis pensat que era millor, en comptes d'intentar desmuntar, no convidar directament? Sí que ho he pensat. I què ha passat? Clar, en aquest cas, com a mitjà públic, no pots fer el que vols en aquests casos, i més si es tracta de partits amb representació parlamentària. No pots decidir no donar-los veu. I si es tracta de partits sense representació parlamentària, perquè darrerament ja s'ha una mica analitzat retrospectivament l'espai que alguns programes i mitjans van estar donant a Vox abans que entressin al Congrés, creus que es va fer bé o es va fer malament en aquest cas? Clar, en el cas de Vox, quan se'ls va començar a donar veu, no tenien, és veritat que no tenien, les primeres entrevistes no tenien representació al Parlament, sí que era ja un partit polític amb representació institucional en altres llocs, per tant era un actor polític i sobretot era el responsable que el judici, el procés tirés endavant, perquè era una acusació en el judici i per tant era un actor important en aquell moment. T'ho mires, però t'ho mires té molt risc. Entrevista sempre a un partit així, amb aquest discurs tan radical, tan d'extrema dreta, tan ofensiu per tanta gent, és un risc. I potser, més en aquell moment en el que estaven els ànims tan encesos, el risc va ser més gran encara. Però creus que es va fer o es va fer malament? Jo crec, ho vam discutir molt, ho vam valorar moltíssim, jo crec que estava ben fonamentada la decisió d'entrevistar-los. Sí. A la història... hi ha dos monstres que perden tant el control que es barallen entre ells i s'arriben a agredir. Algun cop has pensat que tertulians, opinadors o convidats del programa podrien arribar a barallar-se? És a dir, que podrien arribar a les mans? Mira, em pensava que no fins ara fa poc, que vam tenir una situació una mica tensa fora de l'estudi, per això. Però no, en general tothom és molt civilitzat i no s'arriba ni a intuir que poguéssim arribar a aquesta situació de violència física. No. És que t'ho preguntava justament per aquesta situació recent que, bueno, jo no hi era, però pel que m'han dit va ser bastant tensa, amb insults inclosos. Què s'ha de fer en aquest cas? Això s'ha de fer públic? S'ha de quedar... No, jo crec que l'error és que això s'hagi fet públic. Això vol dir que algú... proper a l'equip, proper al programa, va decidir escampar aquesta... És una informació, és una cosa que, una escena que ha passat fora de micròfons, fora de càmeres, per tant, no és una cosa pública, no? No ho hem publicat, per tant, no s'hauria d'haver explicat, crec jo, per respecte a les dues persones, per respecte a la gent de l'equip, crec que no s'hauria d'haver explicat. Si hi hagués hagut una agressió física, què hauria implicat pel programa?
els hauries mantingut el programa? No, hauríem hagut de prendre mesures. Mesures. No, hauríem hagut de prendre mesures, i tant. T'hi trobes impressions d'oients, per exemple, que és el que semblaven al principi, aquests tertulians, perquè fitxis un tertulià concret o una persona concreta? No definiria com a pressions el que aporten els oients en aquest cas. És, al final fem ràdio o fem tele o fem el que fem per ells, llavors. Opinions. Són opinions, no són pressions. Les pressions no venen dels oients. Sí. Les pressions d'on venen, doncs? Doncs del poder. Del poder. Dels partits, del govern. A qui us podeu acollir els periodistes davant d'aquestes pressions? Uf. Doncs una mica nosaltres mateixos, a la professió, a la direcció del mitjà, no, canvio l'ordre, a la direcció del mitjà principalment, uh-huh. És qui ha de fer de paraxocs d'aquestes pressions, i ho fa, i és que forma part de la seva feina, de les seves funcions, aturar aquestes pressions, i llavors hi ha moltes que no, la majoria jo crec que no ens arriben, perquè ja queden allà parades al despatx. Les que ens arriben directament a nosaltres les podem rebotar cap a dalt i que la gestioni direcció, perquè si una cosa hem de fer els que estem donant la cara davant del micròfon o davant la càmera és poder actuar amb el màxim de llibertat possible i amb la màxima confiança en la nostra professionalitat, no? Perquè quan els partits fan això de dir-te per què has fet això, per què no fas allò altre, i de criticar-te tan al tall com fan a vegades, demostra una falta de confiança en la professionalitat dels periodistes. Però ara que has dit que és part de la funció de la direcció, no hauria de ser-ho. És a dir, sí, està tan normalitzat, però s'ha normalitzat el fet que hi hagi aquestes pressions. Però pressionen els partits polítics, pressionen empreses, pressionen sectors econòmics, pressionen tothom. Tothom pressiona. Llavors, sí, la direcció. Però d'aquest mitjà, d'una ràdio privada, d'una tele pública, d'una tele privada, de tots, les direccions s'han d'ocupar d'això. Són aquestes les pressions que van precipitar la teva sortida del fax? Ah, no, no, no. No? No, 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 no em consta que fos així. Què et consta? Em consta el que em van dir, que el programa havia de tenir un toc més d'entreteniment. D'acord. I tu què creus que va ser? Jo crec que això ja està passat. Fa molt de temps que va quedar enrere. I també queda com un cas excepcional, no? Que un programa a mitja temporada, amb contracte en vigor, amb les millors dades d'audiència aconseguides fins al moment en aquella franja, una franja nova que s'havia creat, doncs que decideixi canviar la presentadora i codirectora sense cap més explicació que és que volem que sigui un programa de contingut de més entreteniment i continuï fent si fa no fa el mateix programa, doncs això ja queda marcat allà per la història. Doncs et preguntaré per un altre cas més recent. Creus que aquestes pressions són les mateixes o similars a les que ha patit recentment el Zona Franca i que van acabar amb l'acomiadament del Manel Vidal i l'adeu del Joel Díaz? Segurament vinguin per aquí, però també venen per una mala gestió, crec, o una no del tot bona gestió de la direcció de la cadena. Sí, jo crec que, bueno, el Manel ho ha explicat, el Joel ho ha explicat, que aquells guions se'ls mirava molta gent. Gent de la productora, gent de TV3... no sé, jo crec que es va fer més gran la bola arran de la reacció de TV3 de fer fora el Manel, i no crec que sigui la primera vegada que es facin bromes o que es faci un humor que pugui molestar algú o que pugui ofendre algú. Passa sovint, i passa a molts llocs, o sovint no, però passa, i passa en molts espais, i precisament si tens un espai d'humor, i d'humor tan àcid, no?, i tan a l'extrem com és el que feia el Zona Franca amb el Joel, doncs potser és falta de costum. No estem acostumats a tenir aquest tipus de programes, aquest tipus d'humor a TV3. Però hi ha una primera pressió, no? Hi ha una primera pressió? Sí, parles de la mala gestió, però hi ha una pressió inicial, hi ha una reacció inicial. La podem intuir, però no la sabem. D'acord. Són les mateixes pressions que les que van rebre el Jair i el Peyu per l'episodi del Brico Heroes? Clar, és que no ho sabem. És que una cosa és el relat que ens hem construït entre tots, no? És que hi ha un partit, no? Hi ha una mà negra d'un partit que està pressionant i tallant caps, no? I dient aquest sí, aquest no. I una altra cosa és els directors o els responsables dels mitjans o dels programes, si s'autocensuren, si realment deixen passar aquestes pressions o no. Aquesta part no la sabem. És veritat que normalment les explicacions que es donen oficialment en els comunicats costen una mica, no?, de creure.
però si hi ha un partit o algú dins d'un partit que directament... No, no et preguntava, o sigui, no em referia a concretament un partit que sigui no responsable de tot, sinó si és el mateix tipus de pressió, és a dir, si són pressions que provenen del mateix, doncs, de diferents partits, no però... No ho sé, ho desconec. Què et sembla que s'hagi buscat una dona per posar-se al capdavant, ara que parlàvem de la Zona Franca? Al capdavant de la Zona Franca em sembla molt bé, és que han d'haver-hi més llocs on hi hagi dones al capdavant. Però en aquesta situació... En la situació de la Zona Franca? Clar. Jo crec que és molt valenta la Danae per haver acceptat un encàrrec tan difícil com és el de, doncs això, recuperar la Zona Franca després de tot l'incendi. Què creus que defineix el monstre? La ideologia que propaga o el mètode que empra? Jo crec que les dues coses, perquè hi ha monstres d'esquerres també, no? Si acceptem que estem parlant com a monstre a l'extrema dreta, pel que fa a la manera d'actuar i la manera de comportar-se, també hi ha monstres d'extrema esquerra. Bueno, la història t'hem col·locat dos monstres, diguéssim, clar, que provenen de dos espais molt diferents, no? Que una mica era aquesta la intenció. Sí, sí. Parlem d'un altre tipus de monstre, perquè ara ja fa un temps que es va fer públic el cas del Saúl Gordillo. Quins són els teus pensaments al respecte, més enllà del suport de les víctimes? És que crec que la base ha d'anar per aquí. Jo crec que el focus s'ha de posar aquí. En dues noies molt joves que s'atreveixen a anar a una comissaria de policia, a començar un procés tan dur com ha de ser aquest, no m'hi he trobat mai, però parlant amb advocades, amb policies, amb infermeres, amb doctores, amb especialistes, et diuen que és molt dur a fer, prendre la decisió de posar denúncia, posar-la i arribar fins, no retirar-la, no? O sigui, arribar fins al final, fins on la justícia digui que és el final, per defensar la teva versió dels fets. Llavors, crec que són molt valentes les noies d'aquesta generació, dels 20 cap als 30, ens estan donant lliçons a les que estem ja en els 40, que no ens hem atrevit mai a fer coses així, o ens ha costat molt més, perquè no teníem potser el discurs tan clar, i elles sí que el tenen. Per tant, per mi el focus s'ha de posar aquí. Aquí. Creus que s'està fent prou per evitar que emergeixin aquests monstres en l'entorn laboral i en concret a Catalunya Ràdio? En concret a Catalunya Ràdio sí, perquè s'han desplegat els protocols per evitar que coses així passin i de forma periòdica es van recordant, no, a tothom. Recordeu que teniu aquest protocol, aquesta bústia, aquest telèfon, que hi ha diferents vies per denunciar casos d'abusos o d'assetjament si es donessin en l'àmbit de la ràdio. Jo crec que mai es pot dir que s'ha fet prou en el moment que es continuen donant casos. Això vol dir que i és que a més es donen casos entre adolescents, o sigui, no cal anar al món de l'empresa i els adults, entre adolescents, de festa, a l'escola. No es fa prou, s'ha de fer molt més. I és que potser estem plantejant malament, perquè no es redueixen aquests casos, ni continuen augmentant. Per tant, potser caldria que tots ens plantegéssim què estem fent malament perquè això no se solucioni de cap manera. Per xarxes socials, moltes vegades us diuen de tot el programa. Sí, no? Cada dia. Una cosa molt... Quin monstre és pitjor dels dos? Aquest de la tertúlia del sang i fetge o el de l'oient que cada dia deixa anar allà... No, el pitjor monstre ets tu mateixa. Si dones poder a aquestes veus. Són el mateix monstre? Potser és una manera de treure la importància, considerar que són el mateix monstre, sí, sí. D'acord. I s'aliments, creus que es retroalimenten l'un a l'altre? Ah, sí, això segur. Creus aleshores que acabarem governats per monstres? Perquè ho dius en futur. No sé si en alguns casos ja ho estem, de governats per monstres. No ho sé, m'ho pregunto. Doncs deixem la pregunta aquí a l'aire. Molt bé. Fantàstic. Gràcies, Laura. A tu. El llindar. Direcció i guió, Toni de la Torre. Narració, Jordi Buixaderes. Producció sonora, Rout Audio. Producció, Sònia Deulofeu i Sara Llobet. Càsting, Jordi Domènech. Repartiment d'aquest episodi per ordre d'aparició. Ramon Canals en el paper de tertulià, Montse Miralles en el paper de tertuliana i Esther Cort en el paper de productora. Amb la col·laboració especial d'Albert Segura. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.